Un partit, el d'ahir, doncs, que començava fatal. Un Vilanova que va sortir malament a la pista, no va estar gens còmode. Pensem que és una pista de parquet, un parquet a més especial, que costa, doncs, rellisca molt, i això va fer que el Club Patí Vilanova, doncs, no estigués gaire còmode, i el GEC ho va aprofitar, perquè ja al minut 4 Jordi Mateos s'inventava aquest gol, agafa la bola darrere la porteria, cau, es torna a aixecar, hi ha un desajust defensiu, entra sol dins l'àrea i acaba superant Albert Marimón per aconseguir el que era l'1-0. El Vilanova ho passava malament, pràcticament no tenia la bola, li va costar horrors arribar i inquietar, sobretot a l'inici, la porteria de Pol Formatger, i tot amb algunes jugades aïllades. Aquesta era bona, aquesta entrada, però poquetes. En va tenir el Club Patí Vilanova a la primera meitat i sobretot els primers 15-20 minuts. Ja et dic, jugades aïllades, algun llançament creuat, però poqueta cosa del conjunt de Jordi Costa. En canvi, arribava i en perill. Aquesta és claríssima, la que té el GEC, però actua molt bé Albert Marimón per mantenir de moment aquest 1-0. Un Club Patí Vilanova, doncs, que al minut 15 es trobava que Carlos Donoso sortia per aturar aquesta directa, targeta blava Jordi Martínez, l'aturava molt bé Carlos Donoso, va sorprendre el GEC, però després, a la primera jugada amb superioritat numèrica del conjunt gironí, en Bielmir aprofitava per superar, en aquest cas sí, Albert Marimón. És a dir, Donoso surt només per la falta directa. Sí, com si fos en vol. Atura la falta directa, se'n torna a la banqueta i llavors sí que ho acaba, doncs, aprofitant en aquesta superioritat el GEC per marcar el segon gol. Un Vilanova que li va costar reaccionar, però va reaccionar abans del descans. Aquesta és el gol de Sabrià, la jugada és bona, la sortida de Carol, la rematada de Mores i el remat final de Sabrià per marcar el 2-1. Segons després, Albert Carol, que s'inventava aquesta jugada rocambolesca, entrant pel mig, per marcar el que era l'empat a 2, entra pel mig, llença, nova porteria, però la bola torna a entrar, sí, cap a l'interior de l'àrea i l'acaba rematant Carol per marcar el 2-2, i el 2-3 arribada de nou en Carol, sortint des del darrere la porteria, mitja volta, i marcant el 2-3, ja et dic, en 3 minuts, pràcticament, el Club Patí Vilanova remuntava aquest partit per marxar al descans amb avantatge al marcador. Tu penses que està fet a propòsit, això del rebot, eh? Això, quan els jugadors, quan Antetokounmpo la tira contra el taulell i es maixa, és una cosa semblant, eh? Doncs exactament igual. I una segona meitat que va ser completament diferent. El Vilanova, que va portar el tempo del partit, va saber aturar moltes de les arribades del Girona. El Girona va arribar, però de manera no tan clara, i sobretot menys vegades a la porteria d'Albert Marimón, i en canvi el Club Patí Vilanova, que va portar el ritme, i aquí Sabrià, doncs, també sortint des del darrere, aixeca i pica la creua per marcar el que era el 2-4. Minut 9 de la segona, el Vilanova marcava el quart i respirava una mica, per fi. Hem trobat killer amb Sabrià? Està en un moment... Ha començat la temporada brutal, eh? Ha començat de manera espectacular Sabrià. Em va agradar molt el partit de Carol, que va marcar 2 gols. Em va agradar molt el partit de Mores, que venia de fer, doncs, partits no tan bons, i va estar bé, va jugar molts minuts, no va estar del tot malament. La segona meitat de Jordi Martínez és un autèntic recital. Marimón sota pals, ja ho estem veient, és que ho està aturant absolutament tot. Vull dir, va ser un partit molt complet. Potser el pitjor, i ho comentava, que ja va bé, però potser Gerard Vergés, no?, que és una mica el que sempre acostuma a estar bé, doncs no va estar tan bé en aquest partit a Girona. I al final, el gol final va ser aquest 2-5, una jugada boníssima de Jordi Martínez, que ja us dic, va estar platòric a la segona meitat, troba a Mores, i a Mores que li torna, la internada és boníssima de Martínez, la passada també molt bona de Mores, per anotar el que va ser el definitiu 2-5, que donava la victòria al Club Patí Vilanova. Nosaltres hem entrat un pèl freds i amb baixa intensitat, i teníem estudiat una miqueta del GEC amb els vídeos i sabíem què ens farien, i al final ens han fet el que teníem previst, eh? I s'heu posat per davant 2-0, i nosaltres estàvem molt fora del partit. Després, amb una acció individual, hem pogut fer el 2-1 i el 2-2, i ens ha donat moltes ales fer-ho seguit, i aquí s'han canviat una miqueta les tornes, aparentment, de la intensitat i de qui portava el pes del partit. I al final, doncs, el fet d'anar marxant una miqueta del marcador ens ha permès trobar més espais i bueno, anar ajustant cosetes. Tot això, hem patit molt en defensa, i crec que el resultat no és per... El resultat és un, però les sensacions del joc són unes altres, però bueno, ara toca celebrar-ho i ja ens mirarem el partit en vídeo.